Hola, bona tarda a tothom. Sigueu molt benvinguts a aquest acte. Us agraïm molt sincerament que heu deixat les vostres ocupacions, les vostres distraccions o tasques del dissabte a la tarda per venir a escoltar-nos i compartir una estoneta amb nosaltres. Deixeu-me dir que fa goig aquesta sala tan plena. Això vol dir que sou gent compromesa, interessada també a l'esdevenir de la Seu, que us estimeu la Seu com nosaltres, com tots. En l'acte d'avui, acte central de la nostra campanya, us presentarem les nostres propostes, el nostre compromís per la Seu, que volem que també sigui el vostre. Vol ser un acte festiu i amable, però a la vegada seriós, responsable, amb contingut. I esperem que el gaudiu amb nosaltres. Hi haurà 3 parts. Una serà la projecció d'un vídeo que conté els missatges que són un resum de les nostres propostes i així com les accions que ens plantegem dur a terme les persones que formem part d'aquest equip i d'aquest projecte. Hi haurà una intervenció de l'alcalde Joan Ganyet i la intervenció del candidat a alcalde, l'Òscar Ordeig. Abans de començar pròpiament amb el vídeo, permeteu-me que us adreci unes paraules i per emmarcar una mica l'acte d'avui. Hi ha una frase que diuen que l'èxit polític és per a aquells que perceben les necessitats públiques i saben satisfer-les. Necessitats públiques, és a dir, allò que necessitem. Què són les necessitats públiques? Són aquelles necessitats que tenim totes les persones, per sol fet de ser persones, simplement per això, de viure en societat. Necessitats vostres, nostres i de la gent que no són aquí. Allò que necessitem per tenir una vida digna i en un context el més favorable possible. El deure de les persones que fem política de primera fila vull dir, o almenys directament, de les persones polítiques és posar-se al servei del bé comú, és a dir, intentar satisfer aquestes necessitats de tothom. Al grup Compromís per la Seu us presentem un nou projecte. Nou, sí, però sense renunciar a tot allò que hem construït en el passat. Si no, seria com un arbre que no té arrels, per tant, no es mantindria dret. Un nou projecte amb memòria, però nou i emmarcat a futur, encarat a futur. Un projecte integral, complet, per una Seu que mira el futur amb realisme, però també amb il·lusió i esperança. Un projecte que vol ser un compromís amb la Seu i amb tots aquells i aquelles que hi viuen. Al grup Compromís per la Seu us presentem un nou equip. Un equip amb persones diverses, plurals, transversals, molt diferents, però tenim un objectiu en comú. Aportar el millor que tenim cadascú de nosaltres i posar-ho al servei del grup i, per tant, de la Seu. Un grup de persones a qui ens uneix uns valors que considerem imprescindibles per assolir la dignitat aquella que us deia abans. Són persones humils, són persones compromeses, són persones sinceres, lleials, són persones treballadores i perseverants, són persones que volem que es digui la veritat i volem escoltar-la. I les persones que formem el grup Compromís per la Seu ens sentim molt ben representats amb el nostre candidat i el nostre líder, l'Òscar. Al grup Compromís per la Seu us proposem una nova manera de fer política. Una manera de fer política transparent. Una manera de fer política pròxima, propera. Una manera de fer política sincera, que no enganyi. Una manera de fer política eficaç. Per tant, nova gent, noves idees, noves il·lusions, nous projectes, per a construir entre tots una nova realitat, una nova Seu més digna per viure-hi. La gent, nosaltres quan anem fent campanya, ens diu moltes vegades que tingueu sort. Sort. Jo vaig llegir no fa gaires dies una frase del Voltaire, aquell filòsof del segle i escriptor del segle XVIII, que deia: sort és el que succeeix quan la preparació i l'oportunitat es troben i es fusionen.
no té pèrdua, no té desperdici aquesta frase. Sort és el que succeeix quan la preparació i l'oportunitat es troben i es fusionen. Fent al·lusió en aquesta frase del Voltaire, permeteu-me que us digui que, honestament, penso que nosaltres ja portem la preparació. L'oportunitat la tenim tots i totes el dia 24 de maig i és la que us demanem a vosaltres. Confiem que el nostre compromís per la Seu sigui també el vostre. Moltes gràcies. Compromís per la Seu és una plataforma ciutadana amb voluntat de sumar diferents sensibilitats per tal de promoure una alternativa a l'actual govern de l'Ajuntament. Persones que per damunt de tot ens uneix la Seu. Hem de reaccionar. Hem de deixar la crisi endarrere. Cal un canvi a l'Ajuntament. Noves persones, noves idees, nous projectes. Defensarem el nostre hospital. A la Seu paguem molts impostos. Rebaixarem l'IBI un 10%. Obrirem la grandalla, perquè els més petits són el futur de la Seu. Els joves no s'han de quedar a casa. Mereixem una oportunitat. Farem una residència per la gent gran. L'urbanisme és molt important. La llei serà igual per tots. Fem de la Seu una ciutat referent en cicles formatius. La Ciutadella, centre de formació i coneixement. Promourem pisos de lloguer per a joves i famílies. L'Ajuntament tornarà a subvencionar tots els clubs esportius. Hi ha dos models de ciutat, dos maneres d'entendre la Seu. Què és la Seu? La Seu és la gent. L'Òscar serà un bon alcalde. Té que haver un canvi perquè el que n'hi ha no és poc i val molt vostè. Una abraçada. L'alcalde que ens convé a la Seu d'Urgell és el senyor Òscar Ordeig. Ha arribat el moment d'efectuar el canvi de l'Ajuntament de la Seu d'Urgell. L'Òscar mereix la nostra confiança. Serà un bon alcalde. És una persona honesta i compromesa. La Seu té futur si es fan les coses bé. Cal eficàcia en la gestió, obrir-se al món i afavorir els projectes creadors de riquesa i de llocs de treball. Servei vol dir honestedat, vol dir transparència i fugir de partidismes. Seré proper als urgellencs, rebré a tothom, escoltaré els consells de la gent. Seré l'alcalde de tots. Permeteu-me ara que us presenti, per continuar l'acte d'avui, una persona que va liderar l'evolució de la Seu des d'aquelles imatges de blanc i negre,
fotografies o les teles de blanc i negre, a una seu amb color, que va liderar la transformació de la Seu en una ciutat olímpica que ens van conèixer a tot arreu, que va liderar la transformació de la Seu del segle XX, però amb una visió preclara del que havia de ser la Seu del segle XXI. Amb tots vosaltres, l'alcalde Joan Ganyé. Gràcies a tots per acompanyar-nos avui aquí a Sant Domènec. Jo, si voleu que us digui la veritat, tinc poques conviccions, però són clares. Poques conviccions, clares. La Seu és la meva ciutat, com la vostra. Vosaltres sou la meva gent. I l'Òscar és el meu candidat. Venint cap aquí m'he trobat un amic que m'ha dit: on vas? Jo li dic: me'n vaig cap al futur. Ha quedat sorprès. Cap al futur? Hem rigut. Però és veritat. Avui, amigues i amics, comença una nova etapa de la Seu. Una nova etapa en la que hi tindrà un paper rellevant l'Òscar Ordeig, i tots i cadascun de vosaltres hi tindreu també un paper rellevant. Per presentar la persona us diré, si us sembla bé, 5 coses que l'Òscar no faria mai. I després, a continuació, 5 coses que l'Òscar farà com a alcalde. Primera de les coses que l'Òscar no faria mai. No votaria mai al Parlament, o on fos, la supressió de serveis i equipaments del Pirineu radicats a la Seu, serveis i equipaments de la Generalitat, com el Laboratori de la Salut Animal o el Comandament dels Mossos d'Esquadra. S'hi oposaria frontalment, malgrat, atenció, que humanés el partit. Per l'Òscar, primer la Seu, després el partit. Així de senzill. Segona cosa que l'Òscar no faria mai. No tancaria la grandalla. Tot un símbol. L'única llar d'infants pública al casc antic de la Seu. Perquè per l'Òscar, primer és l'ensenyament públic i després ve l'ensenyament privat. No a l'inrevés. Tercera cosa. Mai l'Òscar buidaria o desdibuixaria l'Ajuntament de la Seu, passant funcions essencials per a les persones, com la promoció econòmica o els serveis socials, al Consell Comarcal. S'està buidant en aquests moments l'Ajuntament i es passa la promoció econòmica i els serveis socials al Consell Comarcal. El Consell Comarcal és un organisme important, però és un organisme com un altre, és un organisme extern a l'Ajuntament, que avui hi és i demà potser no hi serà. I enmig de la crisi
Ens cal precisament un ajuntament fort, valent, no un ajuntament afeblit. Quarta cosa, l'Òscar no amagaria el cap sota l'ala ni es posaria de perfil davant els problemes. Els afrontaria de cara perquè deixar podrir les situacions és la pitjor de les actituds. La societat la sol pagar molt cara. I cinquena, aquesta potser us farà gràcia. L'Òscar no dedicaria el 90% del seu temps a sortir a Twitter, Facebook o la tele. Malgrat que l'Òscar, com a persona moderna, es mou amb facilitat per aquests mons, el món de la informàtica. Michelle Bachelet, que a vosaltres us sona perfectament, la presidenta de Xile, divideix els polítics en dues classes. Els que treballen per fer-se famosos o importants i els que treballen per la gent. L'Òscar és, evidentment, dels que treballen per la gent. Passem ara, si esteu d'acord, a les 5 coses que l'Òscar farà com a alcalde quan li doneu la confiança amb el vostre vot el proper diumenge, diumenge 24. Primera, serà l'alcalde de tots, no l'alcalde d'una part. Rebrà tothom, escoltarà els consells de la gent, serà un alcalde proper, senzill, accessible, trempat, cordial. Estarà al despatx, però també estarà al carrer. Segona, això que diré és molt important, és molt important. És la base de moltes qüestions i del benestar de les persones. Amb l'Òscar, la llei serà igual per tots. No hi haurà favoritismes, i sabeu perfectament per què ho dic, això. Ni en l'urbanisme ni en altres camps de l'activitat municipal. Tercera, l'Òscar liderarà un gran pacte, com ha dit la Paqui, un gran pacte de ciutat a favor de l'hospital. Amb la sanitat pública no s'hi juga. No serà dòcil amb Barcelona, ni en aquest tema ni en cap altre. No pararà fins a recuperar els diners i les especialitats perdudes. No pararà fins a reobrir de nou les habitacions tancades. Primer, la sanitat pública. Després, el partit. Quarta, l'Òscar s'arremangarà per portar riquesa a la Seu. Farà nou sòl industrial. En els darrers 2 anys no s'ha fet ni 1 metre quadrat de sòl industrial. Facilitarà la creació d'empreses. Serà actiu, es mourà. Fomentarà un ambient favorable a l'activitat econòmica, a la creació de llocs de treball, que és el que es necessita en aquests moments. I cinquè, et conec, Òscar, el coneixeu tots els que sou aquí, no
serà sectari. No és una persona sectària. Buscarà acords amb tots els grups polítics i els sectors ciutadans. Fixeu-vos en el que diré a continuació, perquè es dona molt poc a la vida política. L'Òscar acceptarà amb naturalitat les iniciatives positives de l'oposició. Acceptarà amb naturalitat les iniciatives positives de l'oposició política. Sabrà fer el que és essencial, que tothom remi en la mateixa direcció. Si uns remen cap aquí i d'altres remen cap allà, la barca no es mou, o la barca dona tombs, que és el que ha passat en els darrers anys. Aquest home jove, ben preparat intel·lectualment, amb 2 carreres universitàries, amb un projecte clar de ciutat, és el que la Seu necessita avui, a ell i al seu equip. Votant aquesta saba nova, els donem una oportunitat a ells, esclar, però sobretot, donem una oportunitat d'or a la Seu, una oportunitat d'or a la nostra ciutat. Després de 12 llargs anys, més d'una dècada perdent pistonada, avançant sense nord, a la Seu li cal amb urgència una sostracada, una reacció, un gran impuls. Li cal obrir a la Seu amb ambició les portes del futur. Avui, amigues i amics, comença el futur, aquí, precisament, a Sant Domènec. Amb vosaltres, l'Òscar. Amb vosaltres, el futur. Conxita, Joan, com sempre em deixeu sense paraules, Com sou, I és que suposo que quan es fan les coses amb compromís, amb il·lusió, amb ganes, amb sinceritat, s'acaba passant això, que fas... Les paraules surten de dintre el cor i, per tant, això impregna tota la campanya, totes les nostres accions i tot el que fem. En primer lloc, gràcies a tots per estar aquí, gràcies, candidatura, gràcies equip de campanya, gràcies a totes les persones que ens heu vingut a escoltar en aquest acte final de campanya. Què hem fet les darreres setmanes, els darrers dies, diria els darrers mesos i fins i tot els darrers anys? Escoltar molt, proposar molt i una cosa que ens fa falta en el moment que estem, aquest de depressió a vegades col·lectiva per la crisi, és il·lusionar. Il·lusió pel futur. Això és el que hem estat fent durant aquests dies. Escoltar, proposar, il·lusionar. I deixeu-me que comenci la meva intervenció de la mateixa manera que l'acabaré. Demanant-vos un vot de confiança. Demanant-vos que tingueu confiança en la Seu. La Seu se'n pot sortir i se'n sortirà. Però també us volem demanar un vot de confiança amb aquestes persones que estan aquí al davant i que són les persones de la candidatura, amb compromís per la Seu, que és un projecte que ha nascut per la Seu i des de la Seu, pensant en la situació i en les dificultats que estem vivint, i sense semblar molt agosarat, demanar-vos un vot de confiança cap a la meva persona.
Pràcticament tots els que esteu aquí heu parlat amb mi, em coneixeu. No sé dir altra cosa que el que penso. No sé fer res diferent que el que em diuen les meves conviccions. De fet, d'aquestes paraules us podria prometre moltes coses, però si llavors sapiguéssiu a dintre vostre que l'Òscar no és sincer, que no es creu Compromís, que no es creu la Seu, per què? Per què donar un vot de confiança? Per tant, jo us dic, si us plau, informeu-vos, gràcies per estar aquí, per escoltar, sigueu crítics amb el que ha passat, sigueu crítics amb les nostres paraules i escolliu la millor opció per la Seu, perquè la Seu aquesta vegada s'hi juga molt. Nosaltres diem que el futur depèn de les nostres decisions, que està a les nostres mans, que depèn de les nostres conviccions. I nosaltres diem una i una altra vegada que cal un canvi, i que aquest canvi està representat per Compromís per la Seu. Compromís, quina paraula tan noble i tan bonica que hem escollit perquè sigui aquest nou partit polític, aquesta nova plataforma, aquesta nova manera de fer per a la nostra ciutat. I què vol dir Compromís? Joan Pau II deia una frase que em va agradar molt i ja la tenia apuntada i dic, i avui l'explicaré. Diu, el compromís és la resposta valenta dels que no volen malgastar la seva vida, sinó dels que volen ser protagonistes de la seva història i de la seva societat. I això és el que hem fet. Nosaltres volem ser protagonistes. Jo us demano a tots els que esteu aquí que us aixequeu i que sigueu protagonistes del vostre futur, que sigueu protagonistes del futur de la Seu. I per què volem el canvi des de Compromís? Això del canvi, potser el canvi pel canvi tampoc. Us donaré uns quants motius i podríem estar força estona. Volem el canvi perquè estem patint una despoblació dramàtica, perquè la renta per càpita, els diners que tenen els ciutadans de la Seu, no para de baixar any rere any, més que els nostres veïns, cal dir-ho. Volem un canvi perquè estem perdent llocs de treball un dia rere l'altre. O volem un canvi perquè no hi ha un rumb clar ni un projecte clar precisament per revertir aquesta situació. Volem un canvi perquè creiem que cal escollir un alcalde que representi a tothom. Això que hem posat als cartells. L'alcalde de tots. Un alcalde que toqui de peus a terra i que tingui el cap a la Seu. Com s'entendria d'una altra manera si no? Però siguem conscients, no anem amb el lliri a la mà, això passa. Tocar de peus a terra i tenir el cap a la Seu. Volem un canvi perquè cal més transparència i proximitat. I cal trencar amb aquesta dinàmica de crear societats opaques per guanyar agilitat suposadament, però que acaba sent per estalviar controls, per estalviar discurs o negociació o estalviar donar explicacions, que és la base de la nostra democràcia. Volem un canvi per tractar tothom igual, com han dit el Joan i la Conxita, per evitar favoritismes. No urbanisme a mida, ni no aplicar les normes en funció de qui entra per la porta de l'Ajuntament. Volem un canvi per defensar amb contundència el nostre hospital, que no ho hem vist. Volem un canvi perquè els serveis perduts de la Seu i del Pirineu, que són molts, Mossos d'Esquadra, delegacions de la Generalitat del Pirineu, inversions, laboratori de salut, les retallades han estat més grans aquí que a la resta de Catalunya, i això s'ha de dir. I com que estem molt lluny a vegades, això no se sap. Volem un canvi perquè es paguen molts impostos. Ha pujat tot. Ha pujat tot els darrers anys. L'IBI, l'aigua, els guals... Per tant, escolti, nosaltres diem, el que no pot ser és que es paguin més impostos per rebre menys serveis. Si es paguen més impostos ha de ser per rebre més i millors serveis, i això no està passant. Volem un canvi per millorar l'espai públic que ens defineix, que defineix la personalitat de la Seu. Les zones verdes, amb els carrers, amb les places, amb la neteja, cal un canvi. Volem un canvi perquè hi ha regidors, i cal dir-ho clarament, perquè llavors, quan passin les eleccions, alguns diran «Ai, no m'ho pensava que això anava així». Volem un canvi perquè hi ha regidors que portaran més de 30 anys a la cadira de l'Ajuntament, i cal obrir portes i finestres i que vinguin persones noves, i d'això se'n diu també regeneració democràtica. Ja n'hi ha prou, renovació ja.
Volem un canvi per demostrar que es poden complir les promeses, que quan un fa un programa electoral i diu faré això, els que els seus ciutadans esperen és que es compleixi allò que s'ha promès. I el que no s'hagi pogut complir, doncs evidentment explicar i donar les explicacions. I els ciutadans llavors que acabin escollint, jutjant si continuen sent mereixedors de confiança. Ja hem vist incompliments flagrants. El que estava al programa no s'ha complert i el que no estava al programa s'ha acabat fent. I això no pot ser. I finalment volem un canvi perquè, escolta, només fa falta veure-ho. Hi ha una alternativa amb ganes, amb il·lusió, sincera i que té les idees molt clares sobre com hem de treballar pel futur de la nostra ciutat. I quin és el nostre objectiu? El nostre principal objectiu és la seu capital del Pirineu. La seu referència arreu. La seu innovadora, moderna i oberta, que acull a tota la seva gent i que acull les iniciatives d'altres llocs per aplicar-les aquí i per crear progrés i modernitat. I cal dir-ho clar, la seu capital del Pirineu. Hem fet un programa, a molts dels que esteu aquí us l'he entregat jo personalment, tant de bo ho hagués pogut fer amb tots. Més de 80 compromisos en 3 blocs: transparència, segon bloc, serveis públics i tercer bloc, millora de l'ocupació, l'economia i l'economia local. Començaré pel primer, la transparència. Sentit comú, rebre tothom, tractar tothom igual, ser l'alcalde de tots. Ja em coneixeu, és que de fet no sabria enfocar-ho d'una altra manera. Fomentar el control i la participació. Aquesta situació tan crítica, l'Òscar sol no la pot capgirar. Compromís sol no la pot capgirar. Això ha de ser un procés col·lectiu, de participació contínua, de treball al carrer, amb les empreses, amb les associacions, les entitats, amb els que ho estan passant malament, perquè vegin que, escolta, que aquí tots ho passem malament i tots sortirem del túnel en el que estem tots junts, perquè som un sol poble. I això vol dir prendre les decisions conjuntament i saber que l'últim cèntim d'euro s'administra d'una manera eficient dins les prioritats que toquen. Els plenaris per televisió. És que hi ha gent que no vol debat. Hi ha gent que no vol debat. Com menys debat i menys participació, millor. I nosaltres diem que ens agrada el debat, que ens agrada confrontar idees. I llavors cadascú que esculli en base als seus criteris. Hem demanat un cara a cara. Sabeu per què hem demanat un cara a cara? Perquè en 4 anys no hi ha hagut manera de poder fer un cara a cara amb l'alcalde. En 4 anys. Dic, digui dia, lloc, hora i preguntes. Per fer un cara, no. Els plenaris per televisió, no hi ha hagut manera. També ho hem dit moltes vegades. I també, ara que no ens sent ningú, home, i ho diré aquí, perquè llavors no sigui dit. L'Òscar parla clar perquè és el que penso. No pressionar els mitjans de comunicació. No pressionar les persones de les entitats, les associacions que pensen diferent. I això, amics, també ens ho juguem el dia 24. Qualitat democràtica. A mi no m'agrada que la gent digui penso el mateix que tu. M'agrada que la gent discuteixi, que fem debat i que puguem arribar a acords i puguem fer negociacions. Això és la democràcia, això és una ciutat. Això és una ciutat amb esperit crític. I això és el que farem. Tothom podrà consultar les factures de l'Ajuntament. Facilitarem al màxim perquè la gent ha de saber en què es gasten els diners i cal canviar la cultura de la participació ciutadana. Dissoldrem les societats opaques que s'han creat els darrers anys i que escapen del control ciutadà, del control dels regidors de l'oposició i del control de secretaris interventors. I, evidentment, farem una auditoria per saber on som. Perquè qui digui que sap on som, a nivell comptable, a nivell de deute, a nivell de despesa de personal, menteix. Perquè avui dia ningú sap, i us ho diu una persona que havia estat regidor i que portava els temes econòmics, ningú sap on passem, només n'hi ha un. Ja us l'he explicat abans. 2. Serveis públics. Més impostos, menys serveis públics. No, no.
més serveis públics. Moments de dificultats, el patrimoni dels que no tenim patrimoni són els serveis públics. I aquests són els que hem de fer créixer i no hem de privatitzar, externalitzar o directament eliminar. Un ajuntament que funcioni. Els treballadors, motivarem els treballadors i estarem al seu costat. Posarem ordre a l'Ajuntament, molta gent ens ho demana. Cal que l'Ajuntament funcioni millor. 365 dies a l'any obert, 24 hores al dia. Molts dies anem a picar a la porta i no hi ha ningú. No pot ser. Als anys 80, una de les primeres iniciatives que es va fer amb els ajuntaments democràtics va ser Ajuntament obert les 24 hores del dia. Això ha de tornar a ser així. I, evidentment, això que passa quan truques al telèfon, que necessites mitja hora per parlar quan truques amb la centraleta. Eliminarem aquesta centraleta que és terrible. I això no val diners, Això no val diners. Rebaixarem el 10% de l'IBI. La Seu, una de les ciutats que més paga d'IBI de Catalunya. Com pot ser? Com pot ser? Estem al nivell de Barcelona d'IBI per càpita. No pot ser. I si les empreses no funcionen, si els comerços no acaben de funcionar, si hi ha menys gent, hi ha menys diners, el que hem de fer és estrènyer-nos el cinturó i demostrar que no tot és una qüestió d'idees, que també hi ha una qüestió de gestió, capacitat de gestió. I això no s'hi val, no té a veure amb les ideologies, que també. Això té a veure amb gestionar bé. I demostrarem que rebaixant un 10% l'IBI, la contribució, podem oferir més i millors serveis. Perquè llavors també voldrà dir que els lloguers baixaran. Voldrà dir que els comerços podran pagar lloguers més baixos. I per tant hi haurà empreses que també podran funcionar. Què més? Acabarem, evidentment, amb els assessoraments, amb aquests més de 500.000 euros que s'ha gastat en assessoraments urbanístics i financers dels darrers anys, que a més emparaven aquestes societats opaques. Farem un pla de xoc de neteja i manteniment de carrers i places. No podem ser destí turístic, no podem viure en una ciutat amb qualitat si les nostres places, els nostres carrers, el nostre entorn, les nostres façanes, el nostre centre històric no està immaculat, ordenat, ben gestionat. Per tant, serà una de les nostres prioritats. Places amb zones verdes. Quina mania amb eliminar les zones verdes de les places de casa nostra. La nostra... Un dia a l'Ajuntament es deia ara treballarem amb la plaça Joan Sança. Dic, no, si us plau, no penseu més, no feu res més. Nosaltres, la nostra proposta, un gran pulmó verd a la plaça Joan Sança i ha de ser una de les places insígnia de casa nostra. Recuperarem la gestió de l'aigua. Sabeu de qui és l'aigua de la Seu avui dia? D'una d'aquestes empreses que s'han creat. Però aquesta empresa ha demanat un crèdit. Per tant, l'aigua per 50 anys, l'aigua de la Seu, l'aigua que beveu, els drets és dels bancs. Recuperarem la gestió de l'aigua per part de l'Ajuntament. Recuperarem els serveis que s'han entregat al Consell Comarcal, perquè nosaltres tenim vocació de capitalitat i tenim vocació de sortir de la crisi. Per això necessitem eines i necessitem serveis. I volem saber què passa amb els serveis socials de casa nostra, perquè les nostres famílies ho estan passant molt malament. I els ajuts no arriben. I com que no se surt al carrer, i molts dels que esteu aquí m'ho heu dit, i aquests dies que hem estat fent el porta a porta, i no feia falta fer el porta a porta per saber-ho, perquè molts ja m'ho havien fet arribar, diu, les ajudes no arriben. Però és que l'empatia, que és una altra, quan una persona ho passa malament, també vols que el que et representa políticament pateixi igual que tu aquesta situació. I això també ens ho diuen. No entenen què és el que ens passa. I cal que estiguem al costat d'aquells que ho han donat tot i que han fet créixer aquesta ciutat i que ara estan passant moments de dificultats. Famílies, gent gran, infants, empresaris o comerciants, perquè tots som la Seu. Farem la taula del tercer sector, perquè quan l'administració pública no hi és o està despistada, les entitats socials de la Seu són les que han agafat el toro per les banyes. Perdó per l'expressió.
ja han estat al carrer, ja han estat al capdavant, i nosaltres estarem amb ells, dient-los gràcies, però assumint la responsabilitat que ha de ser dels poders públics, de l'administració. Impresentable que amb els problemes d'accés a l'habitatge que hi ha avui dia tinguem 200 pisos buits, propietat dels bancs tancats. Impresentable. Exercirem el dret de compra per fer que almenys la meitat d'aquests pisos passin a ser per lloguer social a 150-200 euros per famílies amb dificultats, persones grans i gent que ho està passant malament. Crearem 30 plans d'ocupació perquè podem fer mesures de reactivació econòmica, per promocionar el turisme, però això són mesures a mig plaç. I què fem amb totes aquelles persones, amb aquells 900 aturats, amb aquelles famílies que ningú de la casa de la família treballa? És urgentíssim crear 30 plans d'ocupació, a mitja jornada i de duració d'un any, perquè aquestes famílies se sentin útils, se sentin remunerades, se sentin que formen part d'un projecte i que ens ajudin a fer la molta feina que tenim als nostres carrers, a les nostres places, i la molta feina que haurem de fer els primers anys de legislatura. Per tant, 30 plans d'ocupació. La gran dalla, puges preus, tanques llars d'infants. Nosaltres obrirem la grandalla i donarem una ubicació definitiva a l'escola d'adults. Una escola de referència. La nostra gent gran ha d'estar formada i la formació és una de les nostres prioritats i buscarem una ubicació definitiva, de qualitat, amb la gent de l'escola d'adults, als quals també els agraïm la gran feina que estan fent. Els clubs esportius, ja ho hem dit, recuperarem les ajudes que no s'havien d'haver eliminat mai dels clubs esportius. Fan una gran feina de formació, d'integració social i de promoció de la nostra ciutat. I quan algú diu que està al costat de les entitats, la millor fórmula per demostrar-ho no és eliminar les poques ajudes que tenien. Freno un moment. Perseguirem, i ho dic amb molt d'èmfasi perquè ens acaba d'arribar avui al matí una carta de l'Associació de Veïns del carrer Canonges queixant-se, perseguirem les actituds incíviques i perseguirem l'augment de la prostitució, dels pisos de prostitució i del tràfic de drogues de casa nostra. És preocupant i tothom està mirant cap a un altre costat i ens fan arribar queixes contínues del què ens estem convertint. I això vol dir treballar al carrer i estar allà i dir el nostre model és un altre. I evidentment que el que hem de fer és buscar les víctimes de tot això i buscar una solució per tal de fer de la Seu d'una ciutat moderna, oberta i que creï oportunitats per la gent i que la nostra gent no hagin de fer aquestes conductes. Hospital, pacte de ciutat, ho hem dit moltes vegades, Paqui. Amb un 20% menys de diners és impossible funcionar. Cal pacte de ciutat, anar tots a la una. Ho aconseguirem tot? Segurament que no, però tots els que esteu aquí no tindreu cap dubte d'una cosa, que nosaltres ens enfrontarem al nostre partit, ens enfrontarem a la Generalitat, ens enfrontarem a qui faci falta per defensar el que és nostre i el que és just. Què és el que és just? Obrir llits, recuperar especialitats i recuperar els diners que no havien d'haver marxat mai. Evitar externalitzacions de serveis, això és el que està passant. I, evidentment, la residència per la nostra gent gran. Què passa? Que tothom s'ha oblidat que els que han pujat a aquesta ciutat ara resulta que els enviem cap a Oliana, els diem no, això no hi ha residència. Doncs cal i caldrà una residència per la nostra gent gran. I no descansarem fins que aquesta residència sigui una realitat. Tercer aspecte, reactivació econòmica, creació d'ocupació, creació d'oportunitats. És el tercer dels eixos al qual us he comentat. Disculpeu, és l'emoció que m'asseca la boca. Clar, és que és l'emoció. 2010, la Catedral Patrimoni de la Humanitat. Si us plau,
Que ningú em digui que la situació és molt difícil i que no ens en podem sortir. No m'ho diguin, perquè teníem una proposta que tothom, ai, sí, molt bé, aplaudiments, no sé què, però 5 anys i ens han passat al davant tots. Ripoll, Tremp, l'Alta Ribagorça, Lleida... Ostres, home, capacitat de gestió, si us plau. I m'és igual de qui sigui la proposta, m'és igual. Cal aprofitar aquests projectes. La Seu pot ser reconeguda internacionalment i ho hem demostrat per 2 motius. Pel nostre parc del Segre, lligat al nostre gran entorn natural i lligat al nostre patrimoni cultural. Tenim una ciutat mil·lenària que ha fet molta història, que aquí es va fer aquesta catedral fa molts i molts anys per alguna cosa i que ha tingut, a més, ha tingut vocació de ser la capital del Pirineu, amb un gran entorn natural, amb parcs naturals impressionants. Aprofitem-los, però això evidentment és capacitat de gestió. Potenciarem els nostres parcs naturals i això que ara en diuen l'ecoturisme, que l'ecoturisme vol dir patrimoni, vol dir promocionar el turisme natural, turisme cultural i aquesta marca Pirineus. Marca Pirineus, estem al mig del paradís, al Pirineu, i la Seu, que és aquesta ciutat fantàstica, i no ho veiem, perquè moltes vegades anem mirant al terra o anem amb els ulls tancats. Per tant, ens ho hem de creure, però hem de tenir les idees clares. Reobrirem l'oficina de turisme de la Rotonda, que no s'havia d'haver tancat mai. Reactivarem la nostra ànima, el nostre centre neuràlgic, el centre històric de la Seu. Un aplaudiment per la gent del centre històric de la Seu, que no se senten escoltats i que instaurarem bonificacions als locals comercials, bonificacions de l'IBI als locals comercials que vulguin obrir. No pararem fins que obrin tots els baixos, tots els locals comercials del nostre centre històric. Millorar amb la neteja, millorar amb el manteniment, omplir les parcel·les buides, 12 anys per construir Cal Rovelló. On s'és vist això? Tots els llibres, tots els manuals diuen que cal omplir de vida, que els veïns hi vagin a viure, que quan hi hagi activitats incíviques s'hi ha d'incidir d'una manera ràpida. Per tant, estem al costat dels veïns i estem al costat de les seves queixes. I avui mateix hem fet una roda de premsa per contestar ràpid el que faci falta. Perquè encara que visqueu a la plaça Joan Sança o a Salòria, si el nostre centre històric no funciona, no funcionarà res. No funcionarà res. I per tant, comencem pel nostre centre històric i anem eixamplant el potencial comercial i el dinamisme arreu de la nostra ciutat. La Ciutadella de Ciutat, impulsarem un centre de cicles formatius, centre tecnològic i centre empresarial. I sobretot, flagrant incompliment també, lamentable abandonament de les instal·lacions de la Ciutadella de Ciutat. Una oportunitat perduda i que ara caldrà replantejar. El sector agroalimentari, ja ho hem dit, ramaderia, agricultura, podríem estar molta estona aquí parlant, però des de la ramaderia a l'agricultura, la transformació i la comercialització, que és el que aporta valor afegit, no és només el pagès, que també, sinó és tot el cicle fins a vendre, fins a la transformació, la indústria de la transformació, la comercialització. Ens ho ha demostrat Cadí, ens ho han demostrat els formatgers, però també sectors de la marmelada, sectors de fruites del bosc, per tant, de molts i molts, de mantega, denominacions d'origen, indicacions geogràfiques protegides. Per tant, hem de crear productes de qualitat i ho podem fer. La planta central de biomassa per a equipaments públics, la biomassa i la gestió dels nostres boscos. Tenim boscos, aprofitem-ho, que estan malament, no es netegen i per tant això pot ser també llocs de treball, però ho hem d'aprofitar i hem d'apuntar cap on anem. Empreses tecnològiques, els joves s'han de quedar a la Seu i els joves avui dia treballen amb la informàtica i amb les xarxes socials. I per què no podem vendre? Avui dia amb un ordinador i sent autònom pots vendre, pots comprar i vendre comerç electrònic arreu del món. Arreu del món. I tant és si produeixes a Singapur i vens a Sud-amèrica com si produeixes a Las i vens a Itàlia. I això des d'un ordinador. Això no passava fa 20 anys. I això ho hem d'aprofitar. Però ens cal fibra òptica. Fa 10 anys que estem foradant els carrers de la Seu. Ens hem gastat una milionada. I la fibra òptica no arriba. Per tant, idees clares, capacitat de gestió. Andorra, relacions amb Andorra. Hem de crear una gran àrea econòmica amb Andorra, aprofitant els canvis fiscals que estan venint. Hi haurà un acostament amb la Unió Europea i nosaltres hem de ser els primers
de saber quines empreses anem a buscar i a quin polígon industrial les ubiquem i en quines col·laboracions empresarials establim amb Andorra. I els nostres fronterers, els grans oblidats, algú hauria d'explicar com ens afecta i com podem contrarrestar els nous impostos andorrans amb els nostres fronterers i què és el que està passant. Reconèixer l'estatus de fronterer per equiparar-los als residents, això és el que hem de fer. I el conveni de no doble imposició, una bonificació del 50% de l'IRPF. Ho dic concret perquè llavors no diguin no, fan volar coloms. No, no, sabem el que volem i ho diem concret. Bé, amics, moltes més propostes estaven al nostre programa. En resum, molts anys pensant, propostes concretes. Són propostes ambicioses perquè la nostra feina i la nostra obligació és ser ambiciosos, mirar lluny, però sobretot no fem volar coloms. Són propostes realistes, que si ens doneu la confiança els que esteu aquí i si ho expliqueu als que no han vingut, les portarem a terme els propers anys. Hem estat fent porta a porta domicilis a pràcticament tots els comerços i negocis de la Seu. I sabeu què ens diu la gent? Quasi no fa falta ni que els digui jo el que pensem. La gent ens diuen gràcies per ser-hi. Ai, ves tu, gràcies per estar al costat de la gent. Gràcies per venir, gràcies per creure en nosaltres, amb els nostres comerços i amb el que fem cada dia. Dic, home, només faltaria. Nosaltres estem aquí per la gent no està aquí per nosaltres. També ens diuen una altra cosa, no recordem moments, els darrers 30 anys, no recordem moments, des de les riuades, moments tan durs com els actuals, de tantes dificultats, de tanta depressió econòmica. I ens diu una altra cosa, que a mi dic, bueno, doncs està bé, per això estic aquí. No anem bé, necessitem un canvi. I clar, jo també us dic a vosaltres, necessitem un canvi, molta gent m'ho diu, però necessitem un canvi segur, necessitem un canvi amb garanties, perquè si anem a cremar-ho tot per inventar alguna nou, vigilem. I si votem continuïtat, doncs ja sabem el que hi ha, i jo crec que podem seguir amb la dinàmica actual. Ens diuen també que menys prometre i més complir. Menys prometre i més complir. Totalment d'acord. Alguns han demostrat que no compleixen i d'altres hem de demostrar que podem complir. I ens diuen que cal obrir una nova etapa. Noves idees, nous horitzons, que han passat moltes coses els darrers anys. I sabeu què els dic jo? Doncs que Compromís per la Seu ha nascut per aquesta etapa. Ha nascut per això. Hem creat un partit nou de gent diversa, de gent plural. Diuen, home, hi ha gent que no conec perquè són joves. Home, és que hi ha joves a la Seu. És que hi ha gent que són mestres. És que hi ha mestres a la Seu. És que hi ha perfils molt diferents. Clar, és que la Seu és molt diversa i molt plural. I la nostra llista és molt diversa i molt plural. Jo només poso una condició. A la gent que esteu a la llista, a la gent que treballa amb nosaltres, només posem una condició i ho sabeu. Una única prioritat. Que davant de qualsevol dubte, primer la Seu i la seva gent. Primer la Seu i la seva gent. I també poso una altra condició, que sempre hi serem, que sempre estarem al carrer i que sempre estarem amb la gent. Un es pot equivocar, i segur que ens equivocarem. Segur que m'equivocaré, segur, perquè qui no en remena no en trenca. Però on no ens equivocarem és amb el treball. On no ens equivocarem és amb les actituds, perquè un amb les actituds, un o és sectari o no és sectari. Un no s'equivoca i passa a ser sectari. O un no s'equivoca i diu és que no és treballador o és que no gestiona bé. No. No s'ha de ser sectari, s'ha de ser treballador, t'has de preparar i l'altre, com deia l'amiga Conxita, l'oportunitat i la preparació venen després. Comptarem amb tothom i farem la Seu de tots i demostrarem que és possible cedir, negociar i pactar. També fem una crida al vot útil. Ens hi juguem canvi o continuïtat. Una nova etapa o que tots segueixin la mateixa dinàmica. I llavors cadascú que faci una reflexió molt profunda sobre si determinats vots ajuden al canvi o poden ajudar a que hi hagi més del mateix. Per tant, jo estic convençut i dic a la gent l'alternativa, amb respecte a tothom, però l'alternativa es diu Compromís per la Seu. Amics i amigues, us demano una altra vegada que ens feu confiança,
us demano que doneu a conèixer qui som i què pensem fins al proper dia 24. Queda una setmana i us dic que vull guanyar, volem guanyar, que guanyarem i que necessitem una majoria prou àmplia per demostrar que ho podem fer i que podem tirar la Seu endavant. Guanyarem, endavant, força i, sisplau, la gent de la candidatura, pugeu aquí a acompanyar-me, sisplau. Conxita Rabassa, Toni Nadal, Paqui Gómez, Miguel Perruca, Joan Barrera, Anna Moreno, Rosa Badalamenti, Vanessa Mangas, Joaquim Buquet, Ivan Vigo, Isabel Parera, Vicent Ripoll, Caral Parera, Lluís Sánchez, Carlota Valls, Joan Ganyet, Santi Mallol, Sílvia Rosas, Mari Carmen Jorquera, Marga Caselles, Ana González, Carlos Benito, Pili Buisan, Gerard Sureda, Esther Novillo, Laia Coll i Jordi Mas. Gràcies a tots!